que em direu què li va passar. Petita Bet, què et passa, Petita Bet? Què et passa, Petita Bet? Què et passa? No vull les fulles punxegudes i fortes. No les vull. Són punxegudes molt fortes. Jo ho sé. El demà matí em creixeran unes fulles d'or. Vull unes fulles molt guapes d'or. I així es va fer la nit. El Petita Bet venga a plorar, i durant la nit sabeu què li va passar? Que li van créixer totes fulles daurades. Està allà guapíssim. I mireu quan es va despertar. Unes fulles que tinc més guapes. Són totes. Que guapes. I que guapo que està. Brille. Està guapíssim, tot brillant. Brille. Està molt content. L'arbre més guapo de tot el bosc. Soy molt guapo. Ai, però per allí, en aquell bosc hi havia amagats uns lladregots. Aneu tots, no? Uns lladregots. Mare meva, com va veure el Petita Bet. Mireu quines fulles d'or. Els diners. I aquests lladregots li van prendre totes les fulles. I el Petita Bet es va quedar pelat. Jo ho sé, vull unes fulles de vidre brillants. Que seré molt guapo. I potser no li prendran els lladregots les fulles de vidre, no? No me les prendran mai més. Però bueno, vinga a plorar, pobret, estaré molt trist. I durant la nit, li van créixer unes fulles de vidre molt boniques, i brillaven molt. I quan es va despertar, Oh, quines fulles de vidre i brillants. Que guapes. ja estava molt content. Oh. Però sabeu què va passar aquell dia? Sabeu què va passar aquell dia? Que va fer una ventada, mare meva! Quina ventada! Quina ventada que va fer! Espera així. Mireu com ho fa i el vent. I el vent li va fer caure les fulles. Pobre Petita Bet! Pobre Petita Bet! Se va quedar tot pelat, tot pelat. Mireu com plora el pobret. Jo ho sé, el demà matí me creixeran unes fulles de verdes i llargues i fortes. I ell, el Petita Bet, clar, volia les fulles igual que els arbres del bosc, que sí? Com tots els arbres les volien, igual. Però mireu, pobre que pelat. I així se'n va anar a dormir tot trist una altra vegada. I durant la nit li van créixer unes fulles verdes i grosses, igual que les dels arbres del seu voltant. Quines fulles més guapes! Oh,
noves fulles i se les van menjar. Oh, que bones que les trobaven! A veure com mengeu les fulles, a veure, cabretes. Que estan bones, cabretes, que estan bones. Molt bé, veniu, cabretes, veniu. Molt bé, molt bé. Però el pobre Abet, què? No volia fulles d'or, no? Ni verdes, que se les menjaven. Ell volia les seues fulles, no? Què vols, petita Betty? Volia les fulles d'abans, punxegudes i fortes, que ningú les hi prenia, ningú se les menjava. El vent no les feia caure i per la nit no venia fred. I venga que se m'ha dormit tot gelat, pobre, amb un fred que feia. Amb un fred, hasta ese la vet, al mig del bosc. Pobre, petita Bet, pobre. Però sort que l'endemà al matí, quan es va despertar, la petita Bet va dir: oh, ja tinc les meves. I sabeu què? Sabeu què va aprendre, petita Bet? Que s'ha d'estar content amb les coses que